N'hem parlat a bastament en aquest programa i avui tres responsables dels maristes són en directe i als quals els vull agrair la seva confiança per explicar la seva versió dels fets, d'uns fets que han commogut l'opinió pública d'aquest país i encara la commouen avui. Fins al punt que alguns pares es plantegen treure els seus fills del Col·legi Marista Sants les Corts després que s'hagi destapat el que podria ser el cas més greu de presumptes abusos sexuals que hi ha hagut mai a Catalunya. Jo demano que el col·le ens doni una seguretat. Si no solucionem aquest tema, jo als meus fills els trauré d'aquí del col·le. Evidentment estic bastant preocupat, perquè el meu fill es queda aquí a dinar de sempre i no he tingut cap problema. Tinc una nena de 3 anys i mig i m'estic plantejant treure-la d'aquí. Primers maristes d'aquí a Vallespí i ara aquests aquí, m'estic plantejant molt seriosament treure-la. En germà Pere Ferrer, el germà Pere Ferrer, que tal com anem, és el provincial de l'Ermitatge dels Germans Maristes. Vicari provincial. Provincial, efectivament. Això agafa una àrea geogràfica molt dispersa, molt gran, entre les quals Algèria, Espanya, França, Grècia, Hongria i Suïssa. És també vicepresident de la Fundació. El germà Gabriel Villarreal és president de la Fundació Xampanyat, és delegat provincial per a la protecció dels infants, i Raimon Novell és el director del Col·legi Marista Sants les Corts, coordinador a Catalunya de la protecció dels infants. Dijous passat, el pare d'una de les presumptes víctimes de Joaquín Benítez, l'exprofessor d'Educació Física, destapava l'escàndol en aquest programa. Des d'aquella entrevista, la dimensió de l'escàndol ha crescut cada dia més i de manera exponencial. Dissabte, Benítez declarava a la Ciutat de la Justícia, tot i admetre els abusos. El van deixar en llibertat amb càrrecs en considerar que no hi havia risc de fugida. De moment, el jutge té 4 denúncies d'exalumnes sobre la taula, però, segons ha pogut saber avui aquest programa, els Mossos ja n'han rebut fins a 16, que, si no estan tramitant, tramitaran els propers dies a la justícia. I no totes aquestes 16 denúncies apunten a Benítez o a Beni, com li deien els nens, perquè havia aconseguit ser molt bon amic i molt bon company i guanyar-se la seva confiança. A aquest programa li consten denúncies contra 4 professors més, un dels quals, per cert, mort, i un monitor del menjador. Total, 6 persones. 6 persones vinculades, totes elles, als maristes i sospitoses d'abusos sexuals. Vostès aquests dies han fet públics un parell de comunicats i en un d'ells van voler fer creure que no sabien res més i que no havia passat res més. Però, curiosament, l'endemà vàrem saber que vostè concretament, senyor Novell, al mes de desembre havia expulsat un monitor del menjador. Han dit sempre tota la veritat? Efectivament, hem dit sempre tota la veritat. I en el cas aquest del monitor haurem de fer unes aclaracions. Primer de tot, respecte al comunicat, perquè en el comunicat certament pot haver-hi aquesta vaguetat. Nosaltres ens estem referint al cas del senyor Benítez. El cas del monitor, a més, té una concreció que ha de quedar molt clara de bon principi. Aquest monitor no és treballador i no ha estat mai treballador dels maristes. Era un alumne en pràctiques que nosaltres havíem deixat que vingués a fer les seves pràctiques a la nostra escola. És cert que el dia 2 de desembre jo vaig rebre una petició que esbrinéssim el que estava passant i a partir d'aquí vam aplicar el protocol dels maristes i en aquell mateix moment jo vaig apartar cautelarment el monitor, no treballador dels maristes, sinó d'una altra institució que es dedica a la formació del lleure i del monitoratge. I jo vaig apartar el monitor perquè creia que hi havia la plausibilitat que els fets que m'estaven explicant fossin certs i a la tarda, després de parlar amb les famílies, ja vaig posar-me en contacte amb l'altra institució i el vam separar definitivament. Aquest és el cas del monitor. Germà Pere Ferrer, vostè va ser qui va presentar la denúncia mes de juny de 2011